poema Gabriel Ferreter se li va acudir mirant no pas 3 llimones prenent el sol, sinó 3 dones prenent el sol. Mira, s'obren 37 horitzons rectes i prims, però el cor els oblida. Cor seduït, renuncia des d'ara, calla. No faràs teu el joc de 3 llimones a l'aspre d'una llosa. Mirava de prop, no m'aixecava de terra. Ara se m'ha fet fosc i no he vist els núvols. Que demà me'n recordi. Si puc, te'l duré cap a tu. Que digui els teus cabells o l'escata de sol que et vibra en aquesta ungla. Us explicarà com aquesta petita joia que teniu aquí davant, d'Ànec Escueris, que va ser la primera recopilació que va fer Ferreter. Gabriel Ferreter és sobretot un poeta. De fet, potser és només un poeta des del punt de vista d'ell. Vull dir, aquest bon home, quan es va morir, que va decidir ell el dia que es moria i això, per tant, ho va fer a plena consciència, va deixar només, és a dir, l'únic que havia publicat eren llibres de poesia i, de fet, havia publicat 4 llibres que acaben sent un de sol. Jo sempre recordo d'anar un cop a l'institut dels meus germans i tenen la foto aquella amb texans, amb aquestes mateixes ulleres i això. Vull dir, és un personatge que, ostres, aquest paio va de molar.